Continuem aquí a Santa Comuna de Farners al despatx del president, del CEO Balliu, però aquesta vegada ho fem a la Maria Àngel Quatrecasses, que avui precisament ha hagut un ple i se n'ha parlat, Maria Àngel, de l'assumpte de les escoles de l'AMPA. Explica'ns una mica com ha anat això. Bé, doncs sí, s'han aprovat novament, perquè l'any passat també es van donar aquests ajuts. Són uns ajuts que es donen directament a les AMPAs, per tal que es destinin a projectes d'educació en el lleure a totes aquelles escoles que tenen el servei de menjador contractat, en aquest cas amb Eurés, que és l'empresa que va guanyar el concurs, que gestiona el Consell Comarcal. Bé, és una iniciativa, vàrem pensar que, que aquests, aquests diners del cànon havien de revertir directament en les escoles i en els nens que es queden a dinar en aquestes escoles eh, d'una manera doncs, que enriquís, d'alguna manera donant un valor afegit el fet de quedar-se a dinar a l'escola. Com podíem fer-ho? Doncs a través d'aquestes subvencions. Què demanem? Doncs demanem projectes que siguin engrescadors, projectes que estiguin relacionats amb l'educació en el lleure, perquè l'educació formal ja la fan en les hores d'escolarització. Les hores que es queden a dinar, la nostra, la nostra il·lusió era que, que aquestes hores es convertissin en, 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 un, en una motivació extra per als nens, en una il·lusió per a aquests nens. Llavors, s'han presentat, la veritat és que l'any passat es van presentar projectes maquíssims, es van presentar projectes relacionats amb el món del circ, Uh, que realment el que treballaven era la integració entre tots els nens del grup. Uh, S'han presentat projectes, hi ha una escola que ha fet un hort, doncs els nens eh, uh, bueno, doncs, eh, uh, prenen d'on surten les patates, d'on surten els tomàquets i d'on surten les faves. Eh, uh, I n'hi han d'altres que han fet eh, uh, doncs projectes relacionats amb, el, amb la relaxació i han fet ioga. És que em podria explicar doncs, moltíssims i, i, i la veritat és que cada qual més interessant. Ens han donat ajudes per fer aquests projectes que han oscil·lat entre els 4 i els 5.000 euros depenent del nombre d'alumnes a cada escola i ara, abans de finalitzar aquest curs, el que farem serà una trobada de totes les escoles que han participat en aquests projectes, de totes les AMPAs, perquè exposin els resultats d'aquests projectes. I bueno, així farem un intercanvi d'experiències i segurament de cares a l'any que ve doncs, propiciarem que hi hagin doncs, més idees no? i que sigui doncs, encara enriqueixi més aquesta, aquesta proposta. No? Pensem fer-ho durant doncs, l'any passat es va fer, aquest any també es destinaran 116.000 euros i els, anys que, els dos anys que venen com a mínim seguirem donant aquestes ajudes. Està previst així. Moltes gràcies, molt amable. Bueno, I que a Tossa, a Tossa van presentar un projecte eh, que els mateixos nens havien fet un, un disseny de com volien que fos el seu pati. I, bueno, es, en aquest cas, el primer any s'ha dedicat a comprar material per fer que els nens eh, que estan en el menjador, doncs, durant les hores que estan allà, tenen el pati cobert, s'han comprat comptes, compra, s'ha comprat mobiliari, i, bueno, hi ha difer, diferents... Eh, Jocs de taula perquè puguin entretenir-se, però de cares a l'any que ve, m'han dit que estan fent un projecte encara molt millor.